persona, al final, un factor fundamental, tots els empresaris, que aconseguisquen unir esforços per a que tot això sigui una realitat. A Seattle sempre hem sigut un poble, ens considerem una mica turístic, sabeu que tenim el Museu de la Cultura Rupestres, que canalitza una mica tot el turisme del poble, però tenim moltes més coses, molts més recursos que tenim que donar a conèixer. Decidim constituir una associació ja en la perspectiva de poder treballar d'una forma més estructurada i més organitzada tots els municipis de cara a la gestió d'aquest projecte. És l'oferta la que hauria de definir la demanda i no al revés, com la majoria de les destinacions està passant, que és la demanda la que moldeja l'oferta. Això és molt important. En el moment que vosaltres, com a persones que viviu al territori, sou els que definiu l'oferta i decidiu a quin públic voleu captar, aquest públic us respectarà o segons els valors que vosaltres projecteu. Ens va tocar tancar tot el dia 13 de març i vam obrir el 1 de juliol. Entre l'1 i això vam canviar les webs. Nosaltres, sempre això. L'1 de juliol vam fer una aposta. No sabem el que ens passarà. Vam agarrar tota la plantilla. Som 9 treballadors. I la vam agarrar tota. I com li deia a Kevin, des de l'1 de juliol fins ara no hem parat. Tots els dies hem tingut gent. Si la zona i el destino estan formats, la gent està buscant aquests espais nostres, els rurals.